Apurad, así que no os pretendo, ya que me tratáis así. Cuidadito, cometí contra vosotros naciendo. Escúchame, ¿qué fas? No estaba practicando como hauré de picar el meu canet. Però que no t'arriba tot el carnet a casa? No, no, ja saps que jo no tinc una residència fixa. Ah, però ja ho sé! Me'l puc descarregar del web. Esclar! Una vegada te l'hagis descarregat, m'hauràs de buscar. Oh, on? Però on estàs? En quin lloc t'amagues de Sant Joan d'Espí? Va, t'he trobat! I una vegada que m'hagis trobat, trobaràs això també. La pinça. I hauràs de marcar el teu carnet amb aquesta pinça. Què estàs fent? Estic fent una pose. Ah, bona idea! Sí. I per tant, cada vegada que em trobis, fes-me una foto i penja a Facebook. D'acord, per compartir-la amb tothom. Tothom! Escolta, però quantes vegades he de picar? Estaré en 13 llocs diferents. Com a mínim has de picar 5 vegades. Perquè quan em diguis 5 vegades, entraràs en el sorteig. I en quins llocs? En quins llocs? Home, els llocs seran en la biblioteca, en el poliesportiu, a l'Ajuntament, al mercat... Ah, ja ho entenc, ja em faig alegre. Tot per Sant Joan d'Espí. I quan entris en el sorteig... El sorteig? El sorteig es celebrarà el dia del meu judici. Oh, no! El 5 de març! Sisplau, necessito la vostra ajuda! Quantes més persones porteu el vostre carnet ben picat, més possibilitats d'indult tindrem! Exacte! Sí! Ai, tinc tantes ganes! Sobretot que comenci el ball del carnaval! No vagis a conteixements. Oh, no. El ball ho explicarem en el proper vídeo. Proper vídeo.